Valoració de la declaració de zona d'afluència turística de Palma. Això entra dins el que és el nou model, diríem, de ciutat que volem. Volem una ciutat que sigui turística els 365 dies, que no només sigui un tema de l'estiu, sinó que volem lluitar contra la crisi econòmica dinamitzant la nostra ciutat. És una valoració molt positiva. Els hem de dir que han superat les nostres expectatives. Amb això els volem ser sincers. Nosaltres pensàvem que en el principi només s'obririen les grans superfícies i hem pogut veure que aquest diumenge no només ha donat resposta en aquest projecte de l'equip de govern a les grans superfícies, sinó també a les petites i mitjanes empreses. La imatge que han traslladat en un moment que era molt important en el nostre turisme és que Palma està viva el cap de setmanes, que Palma és un destí turístic també el cap de setmanes i que, per tant, Palma a poc va aconseguint aquesta fita de l'equip de govern que sigui una Palma de 365 dies. Gràcies a l'aplicació de la nova normativa aprovada per el govern de les Illes Balears, aquest ciutadà, en lloc d'haver d'esperar 2 anys, ja dic, per regularitzar un tema de 6 metres quadrats, estarà regularitzat en un parell de mesos. És una de les mesures, una aplicació pràctica d'aquesta normativa que ha aprovada per el govern del president Bauçà, que millora el que és el tema burocràtic i millora, en definitiva, els serveis que dona l'administració als ciutadans.